debido a la pandemia, en el confinamiento, llamé a la Cruz Roja para ayuda alimenticia. Entonces me preguntaron por algunas otras necesidades y cuando me entregaron los alimentos me llamaron y me dijeron que si quería pertenecer a un grupo de inserción laboral, o sea, para ayudarme en la búsqueda activa de empleo. Quan una persona es dirigeix a Creu Roja perquè té problemes de feina, perquè no en té feina habitualment, també detectem que té altres problemes, que són de cobertura de necessitats bàsiques. Llavors, a partir d'aquí, comencem incidint en les necessitats bàsiques i posteriorment iniciem un procés d'acompanyament a la persona en què es fa un diagnòstic de la seva situació. Suposa una ajuda molt necessària per garantir el dret a l'aigua i que cap persona es trobi per una problemàtica econòmica sense aquest servei essencial.